Acabem de rebre la interlocutòria de la jutgessa conforme posen en llibertat al Carles. Afortunadament la jutgessa rectifica. Malauradament ningú podrà treure'l aquests dies que ha passat privat de llibertat, l'angoixa generada i el patiment que ha generat als seus familiars, companys i veïns. Aquesta interlocutòria, tot i deixar-lo en llibertat, li imposa una restricció, que és la prohibició d'acudir a manifestació. Nosaltres ara continuarem treballant, en primer lloc perquè li treguin aquesta restricció, en segon lloc per l'arxivament de la causa, perquè com he dit abans, exercit el dret a manifestació, tot i que hi hagi alguna petita part de contundència, no és cap delicte. Moltes gràcies. Des del grup de suport volem dir que mantenim la convocatòria de demà perquè volem celebrar la llibertat del Carles, volem celebrar que tenim un barri que ha estat lluitant per alliberar-lo, però també creiem que hem de seguir reivindicant el dret a manifestació, la llibertat d'expressió, i per tant demà a les 11:30 serem a la plaça de Sants per seguir reivindicant i celebrant la llibertat del Carles. Agrair una vegada més a totes les entitats que han donat suport a en Carles, més de 200 entitats que s'han solidaritzat amb en Carles, i que des del grup de suport ho volem agrair perquè sí, perquè creiem que la solidaritat és la nostra millor arma i s'ha demostrat una vegada més.